La moralitat que hi ha al darrere d'una història interessant ha estat clau, segons el jurat, perquè l'escriptor del Priorat resident a Tortosa, Jesús Maria Tibau, guanya el 33è Premi de Narrativa de la Ribera d'Ebre. Després d'escriure més de 500 contes, Tibau aconsegueix el guardó amb la seva primera novel·la, El nostre pitjor enemic. El trasllat d'un general, d'un exdictador, que ha estat enderrocat, i el traslladen a una illa per deixar-lo allà arraconat. I hi ha un destacament de soldats que l'estaran vigilant en aquesta illa. I el protagonista és el comandant d'aquest batalló que està vigilant aquest exgeneral i tot passa una mica, ell recorda tota la seva vida, les seves frustracions, el seu pare va ser també un gran general i ell és una mica un perdedor, un no ningú, que precisament li encarreguen aquesta feina per això. El jurat va destacar la qualitat de les 11 obres que optaven enguany al premi, que té una dotació econòmica de 3.000 euros. L'acte va comptar amb la presència del conseller d'Agricultura, el palmenc Jordi Ciuraneta, i el president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, Carles Duarte.